Bueno, hem estat aquí, en aquest museu, 65 Mobile. Això ha estat un museu de motos, estiracorredor de motos. I col·lecciona motos. Com va acabar la seva vida de corredor, en aquest puesto històric, que era una antiga benzinera, m'ha contat que va muntar aquí el seu taller de motos. Va començar arreglant motos i després motos, va començar a quedar-se amb motos. I aquí va crear la seva afició per col·leccionar motos. Seava Station Motorcycle Museum. I això, per molt que cerqueu per internet, ni trobareu pins ni trobareu res, però jo tinc el pin aquí. He aconseguit el pin d'aquest museu. No està ni per Amazon, ni per eBay, ni per allà on vulgueu. Aquí el tinc jo, en el pin. Una autèntica relíquia de puesto i un tio superconegut i supersimpàtic. I ho fa tot per el seu propi plaer, perquè, o sigui, l'entrada és gratuïta. No paga res per entrar. No paga res per entrar. I té camisetes, un pot de souvenir, i en fi, aquí està. El seu museu de motos.